Hola, soc Daniel Soto i us explico la meva història. La meva dona i jo som pares d'una nena que va néixer molt prematura. Van passar 4 mesos fins que la Daniela no va poder arribar a casa i estrenar la seva habitació. Durant aquest temps vam estar a les unitats de neonats de l'Hospital Arnau de Vilanova, la Vall d'Hebron i Sant Joan de Déu. Faig curses de muntanya. N'he fet moltes, de molt boniques i emocionants, però cap com la que faré aquest dissabte 28 de maig a les 7 del matí. L'objectiu que m'he proposat és recórrer la distància que hi ha entre l'Ampolla i el Mont Caro, passant per la ciutat de Tortosa i Roquetes, 42 quilòmetres i 2.000 metres de desnivell. La finalitat és recaptar fons en benefici de l'àrea neonatal de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. La campanya l'hem anomenat Quilòmetres Solidaris. Jo corro, i tu, m'ajudes?